Estem al Rep Comtal, al punt on s'uneix el municipi de Montcada i de Reixac amb el municipi de Barcelona. Són dos barris perifèrics i és el seu punt de trobada. Aquest és l'espai de més fàcil connexió, on moltíssima gent passeja caminant, la gent va amb els carros de la compra, amb els cotxets de nen, passant d'un costat a un altre. Aquí encara estem a la zona de Montcada, on podem veure com la brutícia s'acumula després d'anys i anys i no l'acaben de treure. Sí que han fet des de l'Ajuntament una sèrie d'intervencions que ho han millorat, però encara li queda molt per fer. Podem veure també les vies del tren, com que n'hi ha trams que falten i no hi són, i des de DIF no fan res per arreglar-lo. La gent ve a comprar a Montcada, venen a passejar fins a Vallbona, i et fa falta tenir un 4x4 per poder anar d'un costat a un altre. Adif no es preocupa i no acaba de posar les valles per protegir. Aquesta creu és d'un nen que en el seu dia va creuar i això està posat en el seu record. Ara mateix estem entrant a lo que és la zona de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona diu que té el Rep Comtal molt ben arreglat, però si ens fixem podem veure aquí a la dreta com està ple de brutícia d'anys i anys d'acumulació. Això es veu després d'un incendi que va haver-hi. Aquesta brutícia ningú es preocupa i ningú la treu. Això és patrimoni històric, suposa que és el Rep Comtal. Aquí trobem més brutícia i el que hi ha aquí és uralita. Uralita és un producte contaminant que li fa falta que vingui un equip especial per poder treure-lo. Hi havia una fàbrica a la zona de Cerdanyola i Ripollet i els veïns van guanyar a una sèrie de sentències en les que es deia que la malaltia que tenien als pulmons era causada per això. I aquí ho tenim, al costat del Rep Comtal. Més brutícia acumulada d'anys i anys i l'Ajuntament no fa res per treure-ho. I el camí cada vegada més estret. Des de l'Ajuntament de Montcada van informar que anaven a ajuntar-se amb el Consorci del Besòs, en el que està l'Ajuntament de Santa Coloma, l'Ajuntament de Sant Adrià, el de Barcelona i el de Montcada i Reixac, per definir tot aquest espai i fer-li una millora. Encara estem esperant aquesta fase. No s'ha fet. Podem veure, et fa falta tenir un 4x4 per passejar. Més brutícia i continuem a Barcelona. Això podríem dir que és la perifèria de la perifèria. I al final d'aquest camí sortiríem als carrers del barri de Vallbona. I el veïnat de Montcada i de Nou Barris a Barcelona continuem esperant una intervenció que no arriba mai. Viure així és indigne. Cuando uno de la empresa de vigilancia carta a una empresa... ¿Ha vigilado otro vigilante? No. Creo que vigilante. Vamos a ver. La empresa... Ajuntament de Barcelona, Ajuntament de Montcada. Si el Rep Comtal
estigués a Sarrià ja estaria arreglat.